Bé, continuem amb la, xerrada, amb les jornades, amb la, el tema d'igualtat d'oportunitats, millora de l'àmbit laboral i educatiu. S'acompanya Shakira Homrani, no sé si, si es diu així, diputada al Parlament de Catalunya, a Esther Rams i Elisabet Moreras, que treballen al tercer sector també en el tema educatiu. I dono la paraula, Shakira. Bona tarda a totes i tots. Jo començaré, primer, demanant disculpes i explicant un neguit que tinc. La primera disculpa és que per qüestions d'última hora, a les 7 menys 5 haig de marxar, i és que el neguit és que estan sent molt interessants aquestes jornades i anem amb temps allò molt just. I hauré de veure, ben bé com acabes de lligar el que volia explicar. A partir d'aquí, és que a mi m'han demanat que parli sobre el món del treball. A mi m'agrada parlar del món del treball, no del mercat laboral, però crec que és una dimensió que ens permet entendre-ho més. I l'altre element que se'm va situar és portem temes que ens permetin anar marcant aquesta línia de treball que ha de tenir la sectorial en els propers temps. I a partir d'aquí, donant-li un parell de voltes i pensant una miqueta, vaig decidir lligar una miqueta la intervenció entorn d'un fenomen molt concret que afecta clarament a la població immigrada o d'origen immigrant, però que té una afectació global a tot el món del treball. I després entraré en altres aspectes que crec que s'han definit molt bé en la primera taula, en aquesta qüestió de la necessitat de polítiques de diversitat i de com s'han de treballar en el mercat del treball, en el món del treball. I en el que serà l'eix de la intervenció és una miqueta aquest fenomen que l'hem viscut en els últims anys especialment, al ran de la crisi, que és la irregularitat sobrevinguda. És a dir, aquí hi ha dos elements. Un element, si voleu, ètic i moral. És a dir, en la futura república no ens podem permetre el luxe de que ciutadanes i ciutadans que participen de la nostra societat puguin quedar exclosos per una qüestió de pèrdua del lloc de treball, que és el que s'ha donat amb tot el fenomen de la irregularitat sobrevinguda, que el que ha fet és que molta gent quedi en situació d'irregularitat per no tenir feina. És clar, si això ho planteges en un marc de crisi econòmica amb unes taxes d'atur que van arribar al 25%, en un món del treball que està canviant, on l'entrada i sortida del món del treball és contínua, et fa reflexionar, perquè això té, a part d'aquesta visió ètica i moral que jo crec que l'hem de tenir a l'hora de la construcció de la futura república i molt entorn dels valors republicans, té afectacions en tot el món del treball que ens afecta a tothom, siguis d'origen immigrant o no. Per què? Perquè, per un costat, hi ha unes conseqüències vinculades a l'economia submergida. És a dir, a la irregularitat sobrevinguda el que fa és ficar benzina a un motor que no volem que funcioni, que és el de l'economia submergida. Obliga a una part de la nostra societat, dels nostres conciutadans i conciutadanes, a dirigir-se cap a aquesta economia submergida. Aquest és un gran, és un greu i gran problema que tenim en el nostre país. És a dir, probablement un dels afers que li hem de trobar solució és els volums que tots els estudis marquen entorn del 25% d'economia submergida. Tenim aquesta realitat i això té unes afectacions que van molt més enllà. Tenen afectacions en la sostenibilitat del sistema de pensions, tenen afectacions en els drets socials, entorn de polítiques socials d'aquestes persones, tenen una sèrie de connotacions que les hem de tenir molt clares i que tenen una afectació global en tot el món del treball. I per un altre costat, és una espasada de Mocles. És clar, si tu estàs en una situació de permís de treball encara no indefinit,
quan se va caducar aquest permís de treball, estàs amb una espasa de Damocles. Saps que si no tens feina, pots acabar en aquesta situació d'irregularitat sobrevinguda. Això què fa? Això és un sistema que el que permet és precaritzar més el món del treball. Per què? Perquè acaba generant el que en termes marxistes podríem parlar que és un exèrcit de reserva, que acceptarà condicions que són d'absoluta precarietat. I això té una afectació en tot el món del treball, perquè si tu lligues aquesta precarització del món del treball, acaba afectant a totes les parts del món del treball. A el que és en aquest moment l'economia submergida, el que són les feines més precàries, però en el fons tu el que fas és dualitzar i anar precaritzant més. Perquè, per desgràcia, sempre la solució que es planteja la dualització del mercat de treball, quan ens parlen de dualització del mercat de treball, sempre la solució que es planteja és hem d'igualar, però s'iguala sempre per baix. Amb el qual anem a una situació que és preocupant entorn de tot el món del treball. I jo crec que això és molt important perquè això ens ajuda a entendre molt clarament alguns dels aspectes que s'han parlat durant la primera taula, és a dir, no hi ha calaixos estancs, i respecte a polítiques de ciutadania, i aquí m'agafo el nom de la sectorial, el nou nom de la sectorial, que crec que és molt encertat, les afectacions van lligant-ho i ens afecten a tots. Ningú es pot plantejar que les polítiques de ciutadania o d'immigració afecten solament a un col·lectiu. Tenen una afectació en model de societat global. Crec que és molt important aquesta visió. Fins i tot, i ara agafo elements de reflexió que situen a la primera taula, però que crec que són interessants. Quan s'ha parlat dels països escandinaus, no? I, que ells no tenen política d'immigració, de refugiats d'asil, bàsicament. Que, sí, però han tingut una política amb el tema de l'asil molt clara, però després amb el que són altres situacions d'immigració molt restrictiva. Això, al final, sense fer judicis de valor, té significacions entorn al model de la societat. Una de les explicacions que es dona de que en els països escandinaus fossin els primers països on la incorporació de la dona en el món del treball va ser pionera és un pacte entre els sindicats dels països escandinaus, i jo provinc del món sindical i conec una miqueta el tema, i l'Estat, de tenir polítiques migratòries molt restrictives. I això va fer que la necessitat d'incorporació de persones, de ciutadanes en el món del treball impulsés que fossin els primers països on s'incorporessin les dones. I no faig un judici de valor, el que explico és el que és un anàlisi, és per veure que al final tot aquest tipus de decisions acaben tenint una afectació global. A partir d'aquí, segurament ha de ser un dels aspectes en els quals ens hem de replantejar com tractem la vinculació a la situació de regularitat vinculada al món del treball en la futura república. Perquè si som conscients de que aquest món del treball ha canviat, que les dinàmiques del món del treball ha canviat, forçar situacions d'irregularitat sobrevinguda són injustes, són immorals, i a part tenen una afectació a tot el món del treball que volem construir. Fem aquesta, i jo crec que és un dels primers elements que hem de tenir clar i que ens hem de plantejar. Més enllà d'això, al final, què parlem? Parlem d'un món del treball que, per desgràcia, coneixem tots molt clarament. Dius, el món del treball té una virtut i un defecte. És clau en la generació de la nostra identitat, de la nostra identitat personal. És clau. I sí, estem ara amb
les visions més postmodernes cada cop... Però és clau. Dius, amb una miqueta de sort estaràs 40-45 anys, 8 hores al dia... Això et genera identitat. I et genera una part clau d'aquesta identitat. Què ha passat amb el món del treball en els últims anys? Doncs el que hi ha hagut és una clara precarització a partir de la xacra de l'atur, però a partir de la temporalitat, entrada i sortida contínua, sense control del món del treball, de les condicions dintre del món del treball, salarials. Tenim un fenomen al nostre país, que és que hi ha, en els estudis es calcula un 20% de treballadores i treballadors que treballen per ser pobres. Aquesta és la realitat. Una realitat en la qual, d'aquests 40-45 anys que passem en el món del treball, no som col·lectiu de risc únicament durant 10 anys. 10-15 anys. El jove, la precarietat laboral juvenil, tots el coneixem. A partir dels 45 anys, com et quedis a l'atur, dius, què et queden? 10-15 anys. I aquí, si li afegeixes el fet de ser una persona, i jo no diria immigrada, diria d'origen estranger, perquè això també genera, perquè existeixen discriminacions específiques, el que acaba situant és que llavors tu ets col·lectiu de risc tota la teva vida. La reflexió que hem de fer és, amb les polítiques que fem respecte al futur marc català de relacions laborals, el qual ha de guiar la Constitució de la Nova República, és de quina manera tenim en compte en la construcció de les polítiques laborals la diversitat. I aquí començo a situar elements a reflexionar. Hem de reflexionar sobre el currículum anònim. Ha sigut una proposta que a França no ha funcionat. També perquè va ser molt acotada, 50 empreses, en un moment, ara al Regne Unit la tenen. És una realitat. Hi ha discriminació a l'hora d'entrar al món del treball, depenent del nom. I és així. I jo sóc dels que defenso que a Catalunya s'ha fet una gestió molt positiva i que no et dona... Però aquest risc existeix. Hem de mirar de quina manera li donem cobertura a evitar aquestes situacions. Un és el currículum vitae anònim, que permeti la igualtat d'oportunitats claríssima a l'hora de l'opció per un lloc de treball. Altres aspectes, que estic segur que hi entrareu després, però va molt vinculat, als processos d'homologacions de títols. És un dels altres aspectes que, per la població que ha vingut a aquest país, és un tema clau. Dius, no funcionen, són lents i són dolents. I és així. Hem de veure de quina manera ho gestionem. I hem de veure de quina manera ho agilitzem. I fins i tot, jo puc anar més enllà, hi ha alguns aspectes en els quals tenen també, poden tenir una conseqüència directa en relació a la població d'origen immigrat, en relació a la situació de l'actual crisi. Un dels col·lectius més afectats per la crisi ha sigut gent de més de 45 anys, amb una baixa qualificació formal, que amb la crisi han sigut expulsats del món del treball i que ara, que sembla ser que comencem a créixer econòmicament, la capacitat d'incorporació, de reincorporació al món del treball, on hi ha una competència bastant clara i molt vinculada a la qualificació, és molt més baixa. Hi ha una línia que s'està treballant i que s'ha de treballar i s'ha d'aprofundir molt, que són les acreditacions de competències professionals. Perquè, en el fons, aquestes persones no són persones que no tinguin un ofici i que no tinguin un coneixement del seu ofici potent. El que els hi falta és una acreditació formal, oficial, dels coneixements que han adquirit durant tota la seva vida laboral abans de ser expulsats d'aquest món del treball, que els hi permeti poder
competir en bones condicions a l'hora de l'accés al món del treball. Doncs els processos d'acreditació de competències són processos claus. I aquests processos, amb persones immigrades que estan en aquesta situació, que hi ha hagut unes quantes, són claus de cara al reempoderament i a la possibilitat d'entrada. I fins i tot, per desgràcia, ara estem en el marc de l'Estat espanyol. A l'Estat espanyol els processos d'acreditació únicament existeixen en l'àmbit de la formació professional, però hi ha països com França on hi ha processos d'acreditació per títols universitaris. I té molt de sentit. El que s'ha de fer són tribunals seriosos, rigorosos, perquè el que no pot ser és un sistema de distorsió del sistema de formació arreglada. S'ha de ser rigorós, si no perdrà valor la persona que està acreditada, però amb un bon sistema ben rigorós és un sistema de retorn, i de retorn a aquesta idea de la formació al llarg de tota la vida, perquè en el fons normalment en un procés d'acreditació és complicat acreditar tota la qualificació sencera, però acredites un 60-70%, dius, és una manera d'incentivar aquesta idea que sempre hem tingut però que mai s'acaba de donar, que és la formació al llarg de la vida, perquè és clar, tu ja tens aquest 70%, el 30% facilitem-lo amb una formació ocupacional en el sistema arreglat i amb caràcter acreditatiu. Són elements que ens ha de portar a anar superant aquests elements que ens afecten dintre del propi mercat del món del treball, del mercat laboral dintre específicament del món del treball, i que ens ha de permetre anar donant resposta a les situacions de gestió de diversitat, perquè en el món del treball haurem de gestionar aquesta diversitat i haurem de gestionar les situacions de discriminació que es generen en relació a aquesta diversitat. Perquè si així, a mi m'ha fet gràcia en la primera taula quan estàvem parlant dels processos de nacionalització i de naturalització, feia gràcia, però esclar, jo pel meu nom us podeu imaginar, allò, els meus pares de la seva no són, són del Marroc. Jo vaig néixer a Barcelona, jo vaig tenir la nacionalitat, és que quan feia la mitjana dic, mira, dono'n el tema. Dius, els 18 anys, bueno, 19 anys, és aquest punt, no? Dius, de quina manera tu generes un sistema en el qual no hi hagi una situació de discriminació en relació als ciutadans i conciutadanes que viuen, que treballen i que generen? I com això el que fa és a la vegada retroalimentar un món del treball més just. Perquè en el fons, si permetem que el món del treball tingui afectacions cap a l'economia submergida o de precarització amb aquest exercit de reserva de l'espasa de Damocles de que em trauran els papers si no tinc contracte, el que estem fent és facilitant la precarització del propi món del treball per tothom. I jo crec que aquesta reflexió, que és una reflexió que és molt clara i que en alguns casos fins i tot penso és egoista, però que hauríem de tenir molt clara en el cap a l'hora d'enfocar la realitat de les persones no vingudes en l'àmbit del món del treball i les dificultats que tindrem en relació a la diversitat en aquest món del treball, perquè no ens hem d'enganyar. Hi ha persones que tenen més dificultat per tenir un nom i un cognom concret. I això existeix, i o generem sistemes que permetin lluitar contra aquesta situació o no ens en sortirem. I crec que després hi ha una altra reflexió que estic segur que també l'abordareu, però és que, esclar, els dos àmbits, per això ens han ficat a la mateixa taula, són molt claus, que és en l'àmbit del gènere es parla del sostre de vidre. L'Oriol, quan ha fet la seva intervenció, l'Oriol Amorós, ha parlat de l'estudi del 2012-2013 dels títols dels aprovats d'ESO segons nacionalitat. Jo vinc d'una família extensiva, la família marroquí, normalment som extensius, i jo sóc el germà gran. Això fa que tinc una germana que ara està fent batxillerat i un germà que ara està a la universitat.
fa això. Ja començo a tenir una edat, però ens portem bastants anys. Dius, i això et permet tenir converses amb tranquil·litat amb els teus germans i germanes quan els veus, i una de les meves preocupacions és el sistema educatiu, com funciona, i... És que al meu germà li pregunto, a la universitat, ell està a l'autònoma, dic, població d'origen marroquí? Perquè, és clar, jo sí que quan vaig anar era una excepció, també perquè els meus pares són de l'anomenada primera immigració i tot això. Diu, sí, sí que podies, però jo, el meu germà ja té una edat que, en la qual hauria d'haver-hi més normalitat. I et diu, hi ha, bàsicament, gent d'origen marroquí, però que ha vingut a estudiar aquí. No gent que visqui a Catalunya, que estigui a la universitat. Aquí hi ha un problema. Dius, i dic la universitat quan jo tinc molt clar que el nostre sistema educatiu té un problema, que el rellotge de sorra, com se li diu, que és l'estructura formativa que tenim a Catalunya, que és molt ampli per dalt, molt ampli per baix, la baixa formació, i estret al mig, és un problema, que hem d'anar més cap a, que li diríem, una forma de barril, però et fa reflexionar, dius, perquè no hi ha una proporció raonada i raonable. I aquí és un element que també té una afectació al futur món del treball, perquè si no, el que podem acabar construint és una societat que, a part de tenir un problema, que són els treballs feminitzats, que algun cop l'hem situat, amb una clara element de discriminació, podem acabar tenint treballs vinculats a orígens ètnics. I jo crec que en la república que volem construir no volem que es doni aquesta situació. I són elements que jo crec que en aquests futurs temps, des de la sectorial, hem de treballar, i aquí crec que tots plegats hem de situar elements de reflexió que ens permeti veure quins mecanismes hem d'impulsar, hem de proposar, per fer que el món del treball, en relació als orígens diversos de la gent que viu a la nostra societat, es treballi en una situació d'igualtat d'oportunitats clara, que és el que ha de ser l'objectiu clar en relació al món del treball. Res més, perquè procuraré ser breu i no sé si m'ha allargat massa, però... Com que el Shakir s'ha d'anar, si voleu fem el torn de paraules ara, pel que vulgui, el que vulgui preguntar-li alguna cosa del tema laboral. Algú s'anima? Hola, bon dia. Em dic Maria. Soc del Casal de Gràcia i aleshores tot el que has explicat està molt ben referenciat, però hi ha una cosa molt important a dir també, perquè fins ara tenim el xip d'Espanya i de les lleis d'Espanya en quant a formació i en quant a valoració de les ètnies, però hi ha una cosa molt important a fer, que no sé si s'està fent o no, que és la pedagogia als empresaris i a les empreses, perquè poden sortir noves lleis molt bones per tots els ciutadans, però no que els agradin als empresaris. I aquí sí que penso que hi ha bastanta feina a fer. Hi ha molts tipus d'empresaris, no? Hi ha molt tipus d'empresariat, les grans empreses, multinacionals, les petites i mitjanes, vull dir, hi ha molta empresa. Aleshores sí que és important, de cara a aquestes noves lleis que es faran de treball, i que no crec que sigui tan important el del cognom, eh? Penso jo, aquí hi ha tanta importància amb els cognoms. Sí? Sembla que sí. Tu estàs més avesat a això, però jo no. Vull dir, no ho he sabut veure, eh? No ho he sabut veure. Jo he treballat de fisioterapeuta en una mútua d'accidents de treball, i allà venien totes les ètnies. O sigui que he parlat molt amb negres, amb blancs, amb liles, vull dir, amb tot, no? I jo no ho he descobert tan fort, això, eh? I fins i tot amb empresaris, vull dir que... Però sí que hi ha una
tant la pedagogia des de baix com des de dalt. O sigui que suposo que es tindrà en compte i suposo que això ho estaran barallant ja, no? Bona tarda. Em dic Mustafa i m'agradaria encendre una llumeta per dir, moltes vegades es parla de diversitat i se sobreentén diversitat a resultat d'incorporacions noves de resultat d'immigració. Ens oblidem de col·lectius que són pròpiament del país, ho diré clarament, el col·lectiu gitano. Es pensa en o es pensa només en pla integral del poble gitano. És a dir, deixem-nos de coses tan grans i aterrem una miqueta a la realitat, perquè segur que esteu al cas del que està passant a Sant Roc i la Mina, i això no és una qüestió només de venjança, sinó laboral, d'escola, d'habitatge, però ja que estem parlant del món laboral, com deies, i no parlar del món de treball. Com és possible que durant 20 anys una persona pugui rebre una prestació que es diu popularment la PIRMI? Com és possible? Sí. No només està fallant la persona, sinó està fallant tota la institució que l'està prestant aquesta. Res més. Company, desde el colectivo de inmigrantes vemos con preocupación el accionar de los sindicatos. Yo trabajé cuando llegué a una fábrica soldando armarios en GAPSA, Grupo Armarios y Persianas, de Castellar de Vallés, y los enlaces sindicales eran cómplices con la patronal para que los soldadores nos pagaran en función del color de la piel, de los ojos, si hablábamos castellano, de alguna manera teníamos algún ascendente español o no, es decir, había, y de América Latina pagaban también de acuerdo al lugar y al país de América Latina. Cuando nos juntamos y empezamos a plantear los que trabajamos soldando, de que hay igual trabajo, igual paga, algunos fuimos expulsados inmediatamente con la complicidad de los supuestamente enlaces sindicales. En la Nueva Cataluña también tendré que cambiar mucho los sindicatos, porque de alguna manera creo, no quiero generalizar, pero tampoco hubo una política de parte de los sindicatos, de aquellos compañeros que venían en los flujos migratorios con experiencia sindical, de intentar detectarlos e intentar que colaboraran en la organización de los trabajadores inmigrantes, que era más fácil hacerlo a través de propios inmigrantes, y de alguna manera evitar lo que tú decías, que la precarización y de alguna manera que el trabajador inmigrante hiciera bajar la escala salarial a todos los trabajadores porque teníamos que aceptar cualquier condición de trabajo. Y yo creo que más allá de legislar, va a haber que entrar a plantearse también un sindicalismo diferente en muchos aspectos. Si voleu, vaig per ordre. El paper de l'empresa. El paper de l'empresa és central. És a dir, és central. Si parlem del món del treball, un dels sectors que existeixen és l'empresa. Aquí hi ha diversos elements. És a dir, s'han de generar mecanismes, si voleu, des d'un punt de vista de polítiques preventives, entorn de l'accés al propi lloc de treball. És a dir, segurament no existeix la discriminació a totes les empreses, però existeixen algunes. Llavors, si tu generes un mecanisme, i he ficat aquest, que s'ha de debatre, si és el que té sentit, i que he explicat directament que a França no ha funcionat, però que ara al Regne Unit l'han aprovat i s'ha de veure si acabarà funcionant o no, com és el currículum anònim, per evitar aquestes situacions i perquè al final sigui la persona valorada en millors condicions qui acabi accedint a aquest lloc de treball. Sí que es donen aquestes situacions i si vols, no parlaré del món del treball perquè el món del treball és molt complicat, però us explicaré un exemple personal meu
perquè veieu com a vegades el cognom sí que marca. Jo estic casat i tinc dos fills. Un nen de 7 anys, 6 anys, ara farà 7, i una petita de 5. La meva companya es diu Montserrat, amb qual no. El meu fill té el meu primer cognom, el Homrani. Quan vam acabar, a part és molt curiós, perquè a part jo sóc regidor del meu municipi, a més, quan vam acabar l'etapa de l'escola Bressol, i comença l'etapa de l'escolarització obligatòria, un dia arribo a casa i la meva companya em diu: hòstia, tio, he flipat. I dic: què ha passat? Em truquen i em diuen que em truquen de l'Ajuntament de Granollers per recordar-me l'obligació que tenim d'escolaritzar el nen. I és que jo em quedo: en sèrio? Sí, sí. És que l'Ajuntament de Granollers truca a tots els pares i mares de Granollers que el nen passa de 3 a 4 anys perquè s'escolaritzi? Oi que no? No, fa una decisió segons el cognom. Jo no faré un judici de valor si és una decisió encertada o no. Si dius, però això és directament un element de discriminació segons el cognom. I jo vaig permetre el luxe, fins i tot. Jo de formació soc sociòleg. I de matèria optativa, ja quan estava quart, vaig agafar una assignatura que es deia Problemes actuals de les polítiques socials. I en els problemes actuals de les polítiques socials, quin era el gran problema? La immigració. I vaig tenir estava a la meitat de l'assignatura i vaig tenir una discussió bastant important amb la professora que em feia quan ja vam començar a parlar d'immigrants de tercera generació i de quarta generació. Perquè vaig dir no. O sigui, la sociologia categoritza, és una manera que et permet fer un anàlisi de la societat i has de categoritzar, però és que al final la construcció de conceptes i de categories construeixen realitat. I immigrant de tercera i de quarta generació em sembla una barbaritat. No ens en vam sortir amb la discussió i vaig deixar l'assignatura, perquè com que era una optativa vaig dir, i em vaig apuntar una altra que era Història del pensament xinès actual. Mira, com a mínim canvio el tema absolutament. El que vull dir amb això és que a vegades, interioritzadament, fem elements que dius no pot ser que categoritzem d'una manera... Això a mi em porta reflexions entorn dels meus fills. Per al seu cognom. Dius, en això som una societat força madura, però hem d'acabar de ser-ho més. I tots els elements que puguem facilitar perquè siguem, per assegurar que no es donguin situacions, crec que són importants. I el paper de l'empresa és clau, i el paper de conscienciació i de formació és clau, perquè tot el que puguis treballar d'aquesta manera t'ho evites d'una altra. I amb això estic absolutament d'acord. Col·lectiu gitano. Quan parlem de diversitat parlem d'això. Fins i tot parlem que el col·lectiu marroquí a Catalunya és molt diferent i fins i tot ho visualitzes en el que viu a l'àrea metropolitana, que acostuma a venir de les grans ciutats del Marroc, que el que viu a Osona, que acostuma a ser més un col·lectiu amazic que ve de petits pobles. Vull dir, la realitat és diversa i no és el mateix, i està claríssim. I jo quan parlo de diversitat ho parlo en tots els sentits, no únicament en relació a la immigració. I jo crec que és bo que ho parlem en tots els sentits. I aquí, a la primera taula, hi ha hagut una reflexió sobre si ens hem d'atrevir a parlar i hem de parlar de polítiques de discriminació positiva, que aquí, als àmbits de l'esquerra europea, mai se n'ha parlat. En els àmbits anglosaxons i especialment americans sí que hi ha hagut, perquè un exemple d'una mala gestió de la diversitat segurament és amb el poble gitano, que no s'ha treballat ben bé i no s'ha empoderat. Dius, però és molt complicat, i jo aquí no sóc especialista, amb el qual no et diré molt. El tema de la renda mínima d'inserció del PIRMI, jo com que sóc molt partidari d'un dret subjectiu de base de ciutadania i a partir d'aquí elements que permetin
incorporar s'ha de veure, però aquí seria més gent més especialitzada i la veritat no et podria respondre. I després, respecte al que em deia sobre model sindical i Nova República, jo crec que la Nova República ha de comportar una reflexió, i jo que vinc del món sindical ho tinc molt clar, que és el model sindical que volem. El model sindical català, que és l'espanyol, que és un model sindical que té un punt de perversió. Des de la meva perspectiva, té un punt de perversió, perquè hi ha models en el qual per gaudir de la negociació col·lectiva es fa el sindicat, que en principi són els convenis col·lectius, que s'ha de permetre aquestes garanties de condicions laborals per sobre del que és l'estatut bàsic del treballador, hi ha països on o estàs sindicat o tu no gaudeixes d'aquest... És una manera d'incentivar la sindicalització i és una manera també d'incentivar la responsabilitat dels quadres sindicals que negocien els convenis entorn dels seus afiliats, que són tots, perquè tu al final estàs negociant el conveni per gent que no és afiliada teva. I aquí és una reflexió, Dius, i es pot mirar si hem d'anar cap a un model, aquests són els models més escandinaus, o si, i també és una manera en la qual tu desvincules molt del que és el suport econòmic de l'administració pública, perquè el suport econòmic de l'administració pública ve vinculat a que tu estàs fent unes tasques que va dirigit a tots els treballadors i treballadores més enllà dels teus afiliats. Jo, aquesta reflexió, i jo que formo part del Fòrum Sindical d'Esquerra, l'estem tenint i l'haurem de tenir. En relació als delegats, a los enlaces sindicales, és la missió, al representant en el centre de treball, jo amb això el que sí que faig és una defensa del 95%. És a dir, a Catalunya hi ha, ho dic de memòria, amb el qual em puc equivocar, mil cap a dalt o mil cap a baix, 45.000 persones que han sigut escollides en el seu centre de treball per representar els seus companys i companyes. Jo sempre he dit, quan en un centre de treball els representants o els representants o les representants no funcionen, la millor manera que hi ha és canviar-los. Hi ha mecanismes per canviar-los. El que s'ha d'incentivar és això. I el que s'ha d'incentivar és aquest. I en aquest sentit, segurament l'únic àmbit en el qual hi ha una participació real en la presa de decisions sense tenir que tenir la nacionalitat és en l'àmbit de les eleccions a les empreses. Perquè a les eleccions a les empreses sí que pots votar amb un NIE, que és el que no passa. Dius, a partir d'aquí, el que s'ha de fer és un exercici, i el que sí que s'ha de situar és que sindicats febles acostuma a ser mercat de treball més precari. Dius, i això, i el que ens interessa és sindicats forts. I sindicats forts és buscar un model que la teva incidència en el món del treball estic molt clarament vinculada, i no m'allargaré més perquè si no haig de marxar i m'he allargat massa. Moltes gràcies a totes i tots. Bueno, passem ara al tema d'educació. Torno a presentar a les companyes Esther Rams i Elisabet Moreres, que treballen al tercer sector en temes d'educació per persones adultes i joves. Bueno, nosaltres, una mica, la intervenció que hem preparat no fa massa referència al sistema educatiu formal de l'educació obligatòria, sinó a tot el que són o projectes transversals o el que és educació de persones adultes, i ho hem enfocat no tant des d'una anàlisi teòric, sinó més aviat com a bones pràctiques o experiències que pensem interessants que es poden impulsar, no? I és molt... La idea és una mica donar idees o de bones pràctiques que funcionen. Val? I, bueno, comencem. Sí, de fet, ens sap molt de greu, però tot el sistema educatiu formal doncs no el podrem tractar, tot i que, no, ara estàvem veient que seria doncs molt interessant, però... Després o...? Una altra via. Una altra ocasió, i tant, sí, sí. Nosaltres ens centrem molt més en els projectes més transversals, no?, dins de la infància. Dins d'aquests projectes transversals hem pogut... És que em sento molt forta,
hem pogut detectar coses que hem dit ara, no? Per exemple, l'alumnat estranger, no? Normalment està acostumat, no? A estar sempre, doncs, amb les seves famílies, amb el seu entorn proper, acostuma a ser un entorn d'igualtat, no? Doncs d'estranger. I tenim tenim la prova de fer un projecte de mentoria en el lleure, que ara seguidament us explicarem. I després també hem trobat un element molt important i en el qual destaquem i intentem tractar-lo també, que és el projecte d'acompanyament a l'escolaritat a famílies nouvingudes. Dins d'aquests dos àmbits, dins del sistema educatiu, que ja us diem, que nosaltres a les escoles el sistema formal no el toquem, però intentem posar un coixí, no? Un acompanyament a aquest sistema educatiu formal. El projecte aquest de mentoria és el que comentava l'Àgata abans, no? Mentoria, hi ha moltes maneres de mentoria, nosaltres hem pogut tractar la mentoria en el lleure. Aquesta mentoria en el lleure és una persona, un alumne que està escolaritzat, la majoria són cicle superior de primària i secundària, que es troba amb un estudiant universitari. Això és el que comentava, no? el nostre company, que trenquem fronteres, o sigui, provoquem relacions. Està clar que aquest alumne universitari i aquest alumne d'aquesta escola tenim poca probabilitat de que es trobessin a la vida, no? Doncs provocar aquestes relacions i tenir projectes que facin que persones que no es trobessin mai, que no es trobarien mai, doncs es trobin, és un element molt important. També constatem que aquests projectes de mentoria, que en principi l'estudiant universitari, quan entra a elaborar aquest projecte, a participar dins d'aquest projecte, ell entra amb la sensació que ell ve a ajudar, no? Aquesta persona ve a ajudar a un nano estranger que està perdut, etc. No? I tenim comprovat que els objectius s'assoleixen entre dues, a les dues bandes, tant com per l'alumne, perquè té una finestra, no? una finestra, hi ha una altra persona que coneix, un altre entorn, una altra dinàmica, se li obre una finestreta, doncs, a la seva vida, però en canvi els objectius quasi són més transformadors per l'estudiant universitari, perquè per ell també se li obre una finestreta. No? Coneix una altra realitat, coneix una altra família, coneix una altra cultura, coneix altres maneres de viure, no? Bueno, Esther, tu anem dient, eh? Això provoca, no?, tenir referents diferents als que estem acostumats. És veritat que actualment els mestres avui en dia, tot i que treballen molt bé pels alumnes, són uns referents, però els veuen uns referents molt llunyans, no? Podrien equiparar una mica, doncs, als familiars, no?, els referents familiars. En canvi, amb aquesta mentoria veuen com un alumne, com una persona més jove, no igual que ells, però una mica més jove, però a més que està a la universitat, que té una projecció, que a més fa un servei a la comunitat, que a més té família, té xarxa, llavors no coneix només aquella persona, sinó tota la xarxa d'aquesta persona. Diem mentoria en el lleure perquè normalment estem acostumats a projectes de reforç educatiu, no? Reforç acadèmic. Vine aquí que t'ajudaré a fer els deures. Els deures o no els fan, o si els fan ja els faran en un altre àmbit. No, no podem perdre l'oportunitat de que es trobi un moment aquest tan important com un estudiant universitari i un nen i ens fiquem a fer deures. No? Al contrari, diem mentoria en el lleure per què? Doncs perquè es troben una vegada a la setmana i se'n van a conèixer, doncs, en aquest cas Barcelona, el projecte es fa a Dia del Vallès, etc. Espais que, per exemple, el nano, doncs, potser, doncs, o no té l'oportunitat per desconeixement familiar o per recursos econòmics, etc. Per això és un projecte que treballa les emocions en si. Jo tinc al costat, anem a un lloc, el desplaçament ja sí, decidim, fem un pla de treball, on anirem, què ens gastarem, etc. No? I també és molt important aquest programa, la xarxa que es crea, no? Clar, és una entitat, les universitats, que les universitats són un món de riquesa, no? Un món de riquesa als alumnes, amb els professors, amb el coneixement que hi ha, no? Hem d'apropar molt més les universitats.
l'escola i l'administració també està darrere d'aquest projecte. Ja us dic, que intentem dins del sistema educatiu posar un coixí, no? I l'altre projecte que ens anirem passant, l'Ester i jo som així. Anem passant. Vale, l'altre projecte, bueno, això són experiències que nosaltres hem treballat en elles, no? El de mentoria es diu Rossinyol, vull dir que si voleu després ho podeu buscar i és, bueno, és bastant, és molt interessant, no? El tema d'un altre projecte vinculat al món educatiu més escola és el tema d'acompanyament a familiars. Això, l'escola, igual que el món laboral, és un eix molt estructurador de la vida, és un espai on es generen moltes relacions socials, on et vincules molt, no? Perquè són 8 anys de la vida, o no sé quants anys que es va a l'escola, doncs cada dia al mateix lloc. Llavors, també a través molt de la nostra experiència, no? Ens hem adonat que és cert, un a priori que volíem també posar era el tema que quan parlem d'immigració sovint hi ha molts clichés mentals, no? Que sembla que tothom immigrant doncs, té un nivell cultural baix, té pocs recursos econòmics, tot això no és la realitat, d'acord? Però bueno, vull dir que treballem amb aquesta mirada àmplia, però és cert que sí que hi ha col·lectius d'immigrants doncs, que en l'acompanyament a l'escolarització dels seus fills estan molt perduts, el sistema educatiu dels seus països és diferent, el que s'espera d'ells com a famílies és diferent, el funcionament de l'escola doncs també és diferent i llavors nosaltres dues treballem amb persones immigrants adultes, ens n'adonàvem que tenien un desconeixement molt gran del funcionament de l'escola. Alguns col·lectius, no tothom, no? I també parlant amb mestres, doncs ho vèiem, no? Que les famílies d'entre estrangeres, algunes quedaven molt despenjades del funcionament de l'escola. Llavors, una proposta molt senzilla d'estructurar són aquests grups d'acompanyament, no? Que és fer classes de català dins dels centres, dins de les escoles, bueno, de català, però poden ser doncs, de cuina, o poden ser de coneixement de l'entorn, o poden ser de, com no sé, de coses més aviat de psicopedagògic dels nens, de psicologia evolutiva, poden ser de molts temes, però el tema català és un tema doncs, que funciona. Molta gent, almenys a Barcelona, no coneix el català és la llengua vehicular del sistema educatiu, llavors és una motivació, la gent quan té fills vol ajudar-los, vol el millor per ells, llavors poder entendre la llengua del sistema educatiu és una eina important per ajudar-los. Llavors és La proposta és fer classes de català a les escoles en horari lectiu, que els nens estan a dins de l'escola, no? I que les classes les facin altres persones de la comunitat educativa, altres mares o pares de l'escola. Nosaltres hem fet experiències d'això, vincular-ho a través de l'AMPA. Les famílies en això aprenen la llengua, es coneixen entre elles, coneixen el funcionament de l'escola. També és molt important el paper del professorat de l'escola, no? per implicar-se en el projecte. I és això, no? Aprens la llengua, fas xarxa social dins de l'escola, aprens com funciona, i és una experiència relativament fàcil d'organitzar i bastant exitosa, no? Volia dir alguna altra cosa, bueno, com a experiència és, bueno, pensem que són bastant positives, no? I molts cops el que deia una mica l'Eli, no? El fet de generar trobades, realment molts cops la gent autòctona i la gent migrant, no? Vivim en dos mons paral·lels, encara que et sigui el teu veí, hi ha molts pocs espais de trobada, no? Doncs sí que és com molt important des de tots els espais educatius en què la gent ja està barrejada crear-ne més, no? d'espais de trobada. Un altre aspecte molt clau d'això és que és molt evident, molts estudis demostren que la implicació de les famílies en el procés educatiu dels fills és clau per l'èxit, no? Per tant, això és un element més que hi contribueix. És l'altra cosa. Això ens hem trobat molts cops, per exemple, nosaltres a l'espai on treballem hi participen més homes que dones, en canvi, en tots aquests projectes, la participació de les dones, bàsicament hi participen dones, no? Llavors també és un espai que facilita la incorporació de dones que a vegades, per diferents motius, doncs, no participen en altres propostes formatives, no? Un altre col·lectiu que us volíem
que volíem destacar són els MEINA, no? Els menors migrants no acompanyats. No sé si coneixeu el col·lectiu, però són joves, això, majors, 15 a 16 anys, menors de 18 anys, que per condicions són menors d'edat, i arriben, fan el procés migratori i arriben just a la societat d'acollida just en aquesta edat. Per tant, es consideren menors d'edat, aquests entren dins del sistema d'acollida, i dins del sistema d'acollida generalment estan als centres d'acollida i CRAES. Per aquests menors d'edat hi ha un buit formatiu. Per què? Perquè el sistema educatiu obligatori és fins als 16 anys. Per tant, hi ha algun que sí que entra, però igualment quan entra dins d'un institut, doncs a tercer d'ESO, quart d'ESO, entra a l'aula d'acollida, tampoc ja veuen que amb el poc temps que li queda a l'institut tampoc no veuen que no poden fer gaire cosa i normalment l'acostumen a derivar a altres recursos. I el següent recurs que podria ser més directament cap a ells són els programes de formació inicial, els antics PQPIs, que també molts alumnes, bueno, molts joves, entren en aquest recurs i al cap de dues setmanes l'acaben deixant per problemes de competència lingüística. Ens trobem que aquest buit formatiu són les entitats del tercer sector les responsables de ser recursos formatius d'aquests nanos. A partir d'aquí nosaltres ens trobem... Això és un tema... És un problema a nivell d'entitat i a nivell de societat, ja que les entitats... Bueno, hi ha pocs recursos, les poques entitats que ens destinem a aquests nanos. Estem coordinades, tot i així fem xarxa, tot i així intentem treure tots els recursos que tenim de la millor manera i fem programes formatius de formació bàsica. Clar, aquests alumnes, aquests joves, el que necessitarien, en principi, no, l'altre dia ho parlaven, és a participar d'entorns normalitzats. No? O sigui, si estan al centre d'acollida, m'he oblidat de dir, majoritàriament són provinents del Marroc i marroquins i subsaharians. Són els nanos que creuen la frontera, etcètera, són els joves. Clar, ens trobem que aquests nanos, tant al centre d'acollida, ja es troben en aquest ambient, amb aquest perfil de joves. En els recursos formatius, continuen amb aquest perfil de joves, amb el mateix perfil de joves. I després, quan tenen el seu moment de lleure, continuen amb el seu perfil, no? Sabem perfectament que aquests joves el que han de fer és estar en entorns diversos, no? Diversos i que podríem trobar tots a nosaltres, però tot i així encara no acabem, en ells mateixos per problemes lingüístics i altres, no s'acaben de vincular amb altres col·lectius. A més, si es fan lligues de futbol, també són lligues de futbol dels joves de centres d'acollida, si participen tal, o sigui que tot és, tenim un paquet allà que hem de solucionar. Com a priori cal tenir en compte que clar, aquests joves, alguns saben una mica de castellà, però molt poc, molts d'aquests joves tenen molt poca escolarització als seus països d'origen, per tant, no estem parlant d'un procés de que en 3 mesos aprens castellà i pots anar a un lloc on va la gent que sap la llengua, o sigui, possiblement necessites 1 o 2 o 3 anys per aprendre la llengua i les competències bàsiques per poder anar a una formació normalitzada, diguéssim, no? Llavors, vull dir que és un procés que no és un any, són 3 o 4 anys que aquests joves estan tot el dia amb joves com ells i quasi no tenen contactes amb res més, no? Clar, això anava a dir que tenen unes necessitats formatives molt específiques, que són les competències lingüístiques, a més de la lectoescriptura. Molts d'aquests joves tampoc no saben llegir i escriure. Per tant, també hem d'acotar molt bé la formació per de cara que sigui atendre aquestes necessitats perquè ells puguin ser competents i puguin entrar dins del sistema educatiu, entrar dins del sistema laboral, etc.
Ens pots fer, no? Sí. Ja bueno, hem rebut un paper, ja. Sí, bueno, aquest és un gran problema que tenim, perquè no hi ha recursos, ni ho estan fent entitats socials amb voluntariat, i clar, són joves que es mereixen igualtat d'oportunitats que tothom i que no les estan tenint, no? A més, el fet d'estar en aquest buit també doncs, arriben moltes dificultats, no? Ells estan en un dol migratori, molts de vosaltres segur que ho coneixeu, arriben aquí amb unes expectatives que després quan estan aquí es trenquen absolutament, llavors costa molt tornar a aixecar per no les expectatives que tenien però unes mínimes. Degut a aquest dol migratori tendeixen, no, no tots, però a algun consum, i ara últimament doncs, al Forat de la Vergonya i a diferents llocs ens estem trobant joves que estan consumint inhalant dissolvent. No s'acaben de vincular, no? Ni en els recursos formatius ni als centres d'acollida. Els recursos formatius, els professors van canviant, els centres d'acollida, els educadors van canviant. No es poden agafar a cap persona en si, no? Possibilitat de gatització, una revisió del sistema d'acollida, volíem demanar. I bé, era només explicar el projecte de joves, que no ho faré, només fem aprenentatge de llengües d'acollida, formació bàsica, lectoescriptura, també fem tastets d'ofici, noves tecnologies, habilitats socials, no? Dins de treballar aquest dol migratori és molt important, quasi més que l'altre, i l'acompanyament en aquest projecte migratori. Bueno, no ho he dit, però perdoneu, quan aquests joves tenen més de 18 anys, passen per l'àrea de suport del jove, llavors ja, depenent de quin jove, sí que es converteix en extutelat, que es diu, aquests joves estan tutelats per la DGAIA, extutelats per la DGAIA, per tant, tenen un dret a un pis, tenen, segurament molts d'aquí coneixeu molt millor que jo, tot aquest sistema, tenen dret a pis, dret a... Bueno, però hi ha moltes altres que la DGAIA considera, bueno, l'àrea de suport del jove considera que aquest jove no ha reunit tots els requisits possibles perquè la Generalitat continuï tutelant-lo sent major d'edat. Per tant, tenim joves que es queden bàsicament doncs, sense res. Tenim joves que estan al carrer, potser alguns amb alguna subvenció petita, alguna prestació, però ja està. A més, també dic que aquests joves, quan fan 18 anys, i sí que l'àrea de suport del jove els extutela, fa l'acompanyament, no tenen permís de treball. Això agreuja la inserció laboral d'aquests joves, les expectatives, el que dèieu d'empreses, quina empresa, no, contractar un jove que no té permís de treball, a més de totes les casuístiques que ens deia el nostre company. Bé, passem... Sí. Ara el tema d'adults. Adultes. Aviam, també consideracions prèvies que dèiem. Una mica les necessitats com a persones adultes relacionades amb l'educació, no? No són molt diferents que la de la resta de persones adultes, simplement hi hem de posar que desconeixen les llengües d'acollida, no? En general, quan parlem d'educació de persones adultes, de tot, qualsevol tipus, la diversitat és un tema molt present, vull dir, hi ha persones adultes de molts tipus, gent amb diferents experiències a l'escola, amb diferents trajectòries vitals, no és com un nen, no?, que està com més verge quan entra a l'escola, un adult ha tingut una vida i això li condiciona la seva formació. Amb els migrants l'únic que afegim doncs, és orígens diferents i sí que en una classe de llengües sí que afegim nivells de formació diferents. En una classe que venen gent a aprendre català et pots trobar una persona analfabeta que ve d'un poble del Nepal al costat d'una persona del Pakistan que ha viscut a 5 països, que parla no sé potser 5 idiomes, que té màsters, no? Llavors, aquestes dues persones estan assegudes una al costat de l'altra aprenent català, no? Llavors, això hem de tenir en compte com gestionem aquesta diversitat a l'aula mateix, no? Això, tenim aquest tipus de... Llavors, també hem de tenir en compte que dins la nostra visió de persona migrant, que sovint és gent molt emprenedora, que ha deixat el seu país buscant una vida millor, no és una persona pobreta, que no... Vull dir, ell ha vingut del seu país aquí,
imaginem-nos nosaltres, no, anant al Pakistan, llegint unes lletres que no entenem res, en un món que no sabem com funciona, doncs ells estan fent això aquí i se n'estan sortint, no? I mirem-los des d'aquesta mirada, no? No des d'una mirada del dèficit, del que no sap, del pobret, val? I també tenim en compte, també vàlid per tot el que és la formació d'adults, que una persona adulta no és com un nen, anar a l'escola no és la seva prioritat de la seva vida. És una persona que ha vingut aquí, que ha invertit molts diners, que potser té deutes i que els ha de tornar. Llavors, ella la principal preocupació que tindrà segurament serà econòmica, d'aconseguir diners, encara que no tingui permís de treball i no tingui res, no? I l'altre, doncs, potser té família, potser té amics, potser té coses, i llavors això li condicionarà la seva manera d'estar en la formació. Sempre diem, ah, la gent només ve pel certificat, la gent no es forma, la gent no... Bueno, la gent, és que tu vas a un centre cívic, la gent s'apunta a fer ioga i també ho deixa, i, bueno, no? Doncs això és el rol d'una persona adulta fent formació, és aquest, no? I l'hem de mirar així, val? Ai, espera un moment. Perdó. Un altre aspecte important a tenir en compte quan mirem el tema d'educació de persones adultes és que és un àmbit molt abandonat dins l'àmbit de la formació. Es destinen molts pocs diners, està totalment atomitzat, per una banda hi ha el Consorci de Normalització Lingüística, hi ha el Departament d'Ensenyament, hi ha els centres cívics, hi ha el Departament de Treball, hi ha les entitats. Llavors, això normalment és una mena de puzzle que en un territori no se sap ben bé què hi ha. Està totalment descoordinada l'oferta, no hi ha relacions als diferents agents, no hi ha planificació. Llavors això a nivell, per exemple, local, seria un tema que s'ha d'endreçar i que és una acció important. Només fer mapes de quina oferta tenim ja és una acció, perquè no existeix, no, això. I l'altra, una... Ja. Ho sento, ho sentim. Bueno, només aquestes idees, perquè crec que el tema educació d'adults ningú en té ni idea, i és un tema molt important, som adults molts anys, i si parlem de formació permanent és això, no? Una cosa més i ja està. Ha passat una cosa bastant greu, que és que tot el que és formació en acollida sociolingüística i formació en competències bàsiques, que són la base perquè una persona estrangera, primer per la part lingüística, o una persona que té poques competències i vulgui accedir al món laboral, doncs tota aquesta part bàsica de la formació és la que menys s'inverteix. Cada cop l'oferta és més petita, no existeix. El que són escoles d'adults, el que són els organismes públics, han apostat per la gent més reintroduïble en el sistema educatiu, s'ha apostat per la gent més formada, no? I les escoles d'adults estan fent accés a la universitat, accés a cicles formatius, però a Barcelona és molt difícil trobar una escola on fer alfabetització pública. Llavors tot això ha recaigut en les entitats socials que treballen des del voluntariat i amb molt pocs recursos. No dic que no es faci bona feina, es fa molt bona feina i és molt important aquest paper i és molt important el voluntariat, però cal dotar de recursos a tota aquesta formació, perquè si no estem garantint conèixer la llengua, és un dret. S'obliga la gent a que tingui uns certificats amb un nombre d'hores, però no s'està oferint una oferta formativa. Molt ràpidament, el tema català és tot un gran problema en aquests temes. A Barcelona pots viure perfectament en urdu, ja no en castellà, sinó en urdu. Llavors, la gent no sent la necessitat d'aprendre la llengua catalana i ho veu com un problema. Llavors, això és la realitat. I aquí també demanar tota la responsabilitat a la gent estrangera que aprengui la llengua, doncs no, aquí és un problema nostre i de veure com fem servir la llengua nosaltres, vull dir, això com ho ha debat. I bueno, moltes més coses, però això, hi ha un altre problema del tema analfabetisme o analfabetisme real, de no saber llegir i escriure, però també analfabetisme funcional, gent que potser sap llegir però que no sap omplir un formulari. Llavors tot això és una diguéssim, unes necessitats invisibles que no es veuen, que no hi són, que no... i que s'haurien de visibilitzar. Bueno, no sé si vols... Vale, ja. Continuem con el torn. Si vols, Esther i Eli, passem al torn de preguntes, i si la gent vol preguntar alguna cosa, també podem respondre des de les coses que ens fa falta presentar, perquè ja anem en retard. Vale. El que vulgui preguntar alguna cosa a Esther o a Elisabet, hi ha algú? Ho sento. Hola, sóc el Maua i volia interpel·lar-vos per coses que potser no heu parlat, que és de
la part formal. Considereu que una escola, que normalment quan es treballa a l'escola és l'espai de socialització, és l'espai en una democràcia que intentarà corregir unes coses com un instrument per treballar a la igualtat, i com el títol era igualtat d'oportunitat en aquest sentit. I ja l'han dit abans, de que, per exemple, aquesta diversitat dels joves nascuts aquí, que són de família immigrant, no arriben als altres nivells. I aquí ho lligo amb unes altres coses que esteu parlant, que en la mentoria és intentar, no és un espai per fer deure, és un espai per, tant la mentoria com acompanyament, per donar una altra referència als nanos i l'acompanyament escolar perquè la família torna a connectar-se amb l'escola. No sé com ho feu, però jo tinc una experiència el 2016 que es va ser decebedor en sentit que l'escola catalana fa una reproducció justament d'aquestes desigualtats. Simplement perquè la xarxa escolar no creu realment que aquestes possibilitats, aquestes oportunitats, les famílies immigrants ho poden tenir. I intentar fer-lo. Les mateixes famílies i joves que han nascut aquí, quan surten de l'escola diuen que nosaltres som carn, per exemple, de PQPI. Som carn per ser en el nivell més baix, i són els mestres, els tutors, els educadors que han portat en aquest lloc. No nosaltres que volem. Dic que el centre d'interès no és del nen o de la nena de dir jo vull ser a fer dret a la universitat. I han fet tot perquè aquesta nena no faci res a dret a la universitat. No arribar a la universitat perquè l'orienten tant el tutor com el mestre que tu, quan passes de l'ESO, has d'anar directament a un grau, si tens sort, o si no, has de començar a fer una altra feina que no sigui aquesta feina. I hi ha algunes comunitats actualment que estan queixant d'això i no hi ha una forma de fer-ho. I justament a la mentoria pensàvem que tornant a connectar una xarxa educativa farà aquesta correcció. No és el moment també, ara, de començar realment a sensibilitzar, a parlar amb el professional de l'educació en aquest sentit. I això jo crec que és molt important si realment aquesta república que es vol construir vol ser un camp d'oportunitat i d'igualtat per a totes les comunitats. I això jo crec que és importantíssim que comencem a pensar de quina manera l'hem de fer. I fer-ho també per als adults, no als adults, dels joves. D'aquests joves que es diuen extutelats o d'aquests joves que estan en 16-18 anys. I m'he trobat aquest 2016, molts d'aquests joves que et diuen potser que l'educador en un moment ha pensat que aquest jove tindrà 18 anys i no treballa i no tindrà papers. Perquè molts d'aquests han dit no, jo volia fer això. Tenia les expectatives d'estudiar, de fer més, de tal i tal. Però quan he començat aquesta formació, l'única cosa que m'han dit, a 17 anys has d'anar a buscar feina. Has d'anar a buscar feina, no formar-se. Un jove de 17 anys que té ganes, ambicions de fer-ho, la seva sortida és això? Passar-li a que faci a anar a treballar i finalment no trobar una feina. Les feines més precàries i una decepció molt gran. Crec que és també aquestes del tercer sector, quan agafen aquesta gent, que pensin a un cert moment realment que vol aquest jove que sigui el centre d'interès. Uh-huh. I això és això que genera igualtat d'oportunitats, no altres coses. Algú més vol preguntar? Jo sóc professor en un CFA, en un centre de formació de persones adultes, és a dir, el que normalment s'ha conegut de sempre com a escola d'adults, i la veritat que us vull agrair a les ponents la denúncia que heu fet de la situació. Jo crec que tot el sistema educatiu en general té una mancança de recursos. Sabeu que hi ha moltíssims instituts a l'àrea metropolitana de Barcelona que són una bomba i tenen una acumulació, és a dir, s'acumula la situació difícil general per la crisi, una combinació de factors sociològics, de gestió molt difícil de la diversitat, amb edats complicades, i clar, ens hem de posar en situació, és a dir, que en grups de classe amb adolescents de 14, 15, 16 anys, on els professors tenen grups de 35 alumnes amb l'augment de les ràtios i tenen uns factors de diversitat, etcètera, molt complicats, és que això és una bomba per a gestionar-ho. Jo, des del meu punt de vista, com a professor en un CFA,
ens estem trobant també en una situació que el Departament d'Ensenyament té el CFA com si foren xicles, no? És a dir, que s'han d'estirar i s'han d'estirar i han de cobrir moltíssimes coses diferents. Jo treballo en un CFA on som 5 professors, 2 dels quals a mitja jornada. És a dir, que és una plantilla de 4. I resulta que amb una plantilla, no, no aquí a Barcelona, sinó al Baix Llobregat, però amb una plantilla tan reduïda, poso l'exemple perquè és un cas extrapolable a molts altres centres, amb aquesta plantilla tan reduïda resulta que s'ha de fer un grup de llengua catalana per a persones nouvingudes. Però hem de fer també ensenyament informàtic, és a dir, competències de les TIC per a qualsevol persona, és a dir, com a acreditació, el que s'anomena ensenyaments transprofessionals. Però s'ha de fer també ensenyament d'anglès i s'ha de fer obtenció del graduat escolar de secundària i accessos a formació professional de grau mitjà i de grau superior. No és el nostre cas, però hi ha altres CFAs que tenen accés a la universitat per a majors de 25 anys. És a dir, i tot això amb una estructura de plantilla de 4 professors. Això és una I no feu la instrumental, a més a més, no? No, clar. A més a més, imagina't que haguéssim de fer tota la formació exacte, del cicle instrumental. És que justament no? És el que anava a dir ara. És a dir, hem de cobrir tots aquests forats, però precisament no tenim formació instrumental. Nosaltres de vegades ens arriba gent que té un nivell de coneixements per on passa el túnel del metro, és a dir, que són persones que necessitarien fer-los una instrucció de primària perquè no són analfabetes, però van poc més enllà, però no tenim recursos perquè ja el més baix, diguem, el nivell més baix que tenim és ja de l'ensenyament del gest, d'acord? És a dir, que aquí el sistema, des del meu punt de vista, fa aigües per molts costats. És a dir, hi ha molts instituts que tenen una situació que molt difícil de gestionar, amb grups més grans que no saben com atendre la diversitat, i després a les escoles d'adults s'estan derivant molts casos diferents i se vol estirar els CFAs com si fossin xicles, que han de fer ensenyament de llengua estrangera, ensenyament d'integració de llengua catalana per a persones nouvingudes, accessos a FP, graduat escolar i de tot. És a dir, no donem a l'abast. Jo principalment us volia agrair que haguereu esmentat el cas concret de la formació de persones adultes del CFA. Vale, per temes de temps ja anirem passant una més però breu, sisplau. Soc l'Eduard, només seré breu per posar una experiència d'educació secundària des de la visió del professorat una miqueta diferent, però reconec que segur que hi ha molts casos com el teu que jo potser no vaig viure, però sí que volia posar un accent en una cosa que potser no s'ha explicat. Heu parlat del dol migratori en unes circumstàncies que són molt òbvies, però a l'escola secundària, ara jo no soc professor, però vaig ser-ho bastants anys, ens trobàvem amb molts alumnes que venien reagrupats, aquests nanos que arriben als 12, 13 anys, que a més l'experiència és que venien amb unes capacitats elevadíssimes, amb això que dèieu, no? Sembla que venen que no són gaire bons estudiants, al contrari, destacant, però que als 15 anys entraven en aquesta bola del dol migratori i revertien tota aquella bona experiència que tenien i l'escola no tenia els recursos per donar solució a aquest problema. Clar, partíem d'una molt bona situació en què unes persones que venien de fora molt, molt ben preparades, que podien anar a la universitat, bueno, podien ser el que volguessin, no? I que arribava un moment que les circumstàncies no els ajudaven, la situació familiar no és la mateixa d'una família d'aquí, sinó que són gent que passa molta pena, treballen moltes hores, no poden atendre, no? Per tant, és evident que l'entorn escolar ha de resoldre un buit que hi ha, que les famílies potser no poden arribar-hi per la seva pròpia situació laboral i que si no hi ha una inversió en educació com Déu mana, això no podrà revertir-se, no? Per tant, de cara a la propera República Catalana, és evident que la inversió en educació ha de ser multiplicada per N, perquè tenim una molt bona matèria primera, amb tots els nanos que venen de fora i els que no, però els que venen de fora, jo la meva experiència era que eren alumnes molt millors
de la mitjana i que després, doncs, per manca de recursos, no acaben de fructificar. Vale. Si voleu fer alguna intervenció breu, sí, brevíssima. Sí, molt breu. Bueno, ajunto la primera i la tercera aportació, no? Que jo anava a comentar, dic, home, els professionals de l'educació segur que ho fan de la millor manera possible, no? Sí, això segur i no en dubtem. El que sí que és veritat és que hi ha casos d'escoles on hi ha molta diversitat i han donat esquena a aquesta diversitat. Els casos d'escoles que tenen molta diversitat, han agafat aquesta diversitat i s'han enriquit d'aquesta diversitat i tenen un projecte pedagògic i educatiu molt interessant i se n'han sortit, doncs és la clau. En canvi, totes les escoles que s'han girat aquesta diversitat són escoles de les que estàvem parlant ara, no? De les que deies tu, 36 alumnes en una classe bullint, no? I és una olla a pressió, està clar que allò no és un agent educatiu, no? Això amb un... això, la inclusivitat a les escoles. I l'altre, sí, ens posem molt en boca la formació permanent, el life learning, tal, etcètera, però les escoles d'adults les tenim absolutament abandonades. I és una font de coneixement molt interessant i a potenciar. I actualment és el que dius tu, la gent que... No, la gent que no serveix va a l'escola d'adults, no? Pues no. Realment allà també hi ha un potencial molt interessant a investigar. Una cosa més jo i ja està. No, s'estan saltant. L'últim punt que teníem, que no hem arribat, era que la formació també ha de ser cap a la societat d'acollida o acollidora, no? Perquè també hem de trencar moltes coses. Bueno, i l'altre, el tema homologació ja ha sortit, i l'altre, aquesta idea de que les escoles d'adults, no, poden ser un espai molt interessant de trobada i de contacte intercultural i de generar relacions, i que hi ha un gran potencial aquí que no l'estem aprofitant, no? I que podria ser un lloc molt, molt, molt enriquidor socialment. Llavors, que potenciem-lo perquè tenim un regal que no l'aprofitem, no? Bueno, donem les gràcies a l'Adeli i a l'Esther. Ens prometem una altra jornada específica per a educació, segur que parlarem. I a vosaltres també, pues, donar-vos l'espera perquè anem molt retrasats. Una cosa abans de passar al següent bloc, us volíem passar això per la gent que vulgui tenir el resum de les jornades perquè el pugui omplir abans de sortir. ¿Vale? Moltes gràcies.